soc Lucía Andrés, alumna de tercer d'ESO-D. Jo soc Osman Omar, també alumne de tercer. En què consisteix el projecte Ara Art Fem Teatre? Doncs el projecte d'Ara Art consisteix en fer una obra de teatre entre els alumnes de segon d'ESO per després representar-la en un teatre. Com us vau organitzar com a grup classe per dur-lo a terme? Ens vau organitzar en més o menys 3 grups, el grup dels actors i els directors, amb la escenografia, que era el que construïa més o menys l'escena, i els de vestuari i maquillatge. Què és el que més valoreu del procés creatiu d'aquest projecte? Doncs nosaltres el que més valorem és la llibertat i la creativitat que poden expressar els alumnes per poder fer aquesta obra de teatre. Com va ser l'experiència de fer la representació en un teatre? Va ser molt millor i més còmode perquè era un teatre, estava la llum, els efectes, i era molt millor que si hagués sigut a una sala d'actes normal. A més, en el teatre, al ser més centralitzat i al ser com més professional, entre cometes, doncs els alumnes en general prestaven molt més atenció a el que estava passant a l'obra de teatre i va ser molt més professional. Va quedar millor. El fet de crear un producte des de zero, fet per vosaltres, és més engrescador que no pas haver de representar una obra ja creada? Doncs sí, perquè era més lliure i més còmode perquè és fet per nosaltres, nosaltres tenim l'elecció de què preferim i què no i com ho fem. Clar, jo sempre crec que prefereixes més representar algo que has fet tu mateix que no que algo que ha fet un altre per tu. Si tornéssiu a fer aquest projecte, què canviaríeu? Jo el que canviaria és que després de l'elecció del guió fet per la professora o professor de català, aquest mateix professor o professora ajudés als alumnes a canviar-ho una miqueta o a millorar-ho. Jo també estic d'acord. Sí? Moltes gràcies per haver compartit la vostra experiència amb nosaltres.